Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts un dilluns més. Avui també tenim programa i abans de res presentarem els nostres companys habituals. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. Hola, Adri. Hola, què tal? Avui us porto una cosa molt peculiar. Un vídeo que segurament no haureu vist mai, però que us portarà records molt bons. Què us sona si us dic Quidditch? Què? Vamos, ja sé de què és. Sí? Tu, Adri, Què has sona dit? algo? Quidditch. No. Res de res. No, ni idea. I si et dic Harry Potter? Sí, però no he vist ni una pel·lícula de les 8 que té... Mare de Déu. Ni una, Bueno, per tota la gent que no sàpiga què és el Quidditch, és un esport que sortia a la pel·lícula de Harry Potter i que es va fer molt famós i es va fer una recreació en el món real, inclús es van començar a fer campionats, i el que veurem ara és un partit de Mundial de Quidditch entre, ojo, Catalunya i el Regne Unit. Hòstia, això sí que no sabia que ho feien a la vida real. És heavy, eh? Jo quan ho vaig veure vaig dir, això és mític, ha d'anar al canal. Però com Això està funcionen clar. aquests partits? Doncs molt senzill. Veureu que és com un camp d'herba, vale? I hi ha 3 cistelles a banda i banda. Els jugadors d'un i altre equip han d'intentar ficar el quaffel, que és la pilota amb la que es van passant i que llencen a les cistelles, doncs han d'intentar passar-les en una de les 3 cistelles i cada una val 10 punts. I llavors, a part, hi ha una altra bola que es diu Badgers, en tenen 2 cada equip i són unes pilotes d'espuma. I els llançadors, els golpejadors, han d'intentar matar els de l'altre equip per evitar que facin canasta. Com el Weasley. Exacte. Llavors, si els hi donen, han de tornar endarrere en el seu camp i llavors ja poden tornar a incorporar a atacar. Són les mateixes regles que el Quidditch real, però òbviament sense volar, però porten escombra. Un pal similar a una escombra, ja ho veureu. Hòstia. I clar, hi ha una snitch dorada. Però us preguntareu, com és aquesta snitch dorada? Perquè clar, a la pel·lícula vola, oi? Sí. Doncs aquí és una persona que, diguéssim que no és una snitch, però que també és rodona, ja ho veureu per què després. I va disfressat de groc i porta una pilota de tennis al darrere. I Hòstia, que els bo. caçadors el que han de fer és intentar estirar la pilota de tennis que porta al darrere i quan l'aconsegueixen treure sumen 30 punts i es para el partit en aquell moment. El marcador que quedi és el marcador final. Què us sembla? No sé A si mi em fa més m'encanta. il·lusió per provar a veure què és això del Quidditch o no sé quin nom has dit, o si em fa realment por per no entendre gaire una mica les normes com eren. Però bueno, confiança total. Jo crec que us molarà molt, nois. Si voleu, avancem cap al vídeo i flipareu. Endavant. Doncs vinga, som-hi vídeo. Partit mític del Quidditch entre dos grans nacions com el Regne Unit i Catalunya. Un derbi del Quidditch, nois, perquè s'han jugat molts partits i igualadíssim es preveia com a mínim a l'inici perquè eren dos grans seleccions amb molt bons jugadors. Nois, què veieu per aquí? Aquí Home, clarament sí, decepció que no volin. Si és un esport de Harry Potter, en teoria els anglesos tindran avantatge, no? És veritat, això és veritat. Aquí veiem com un català número 8 intentava penetrar. Per què hi ha pilotes de diferents colors? Bueno, és el que deia, Adri, hi ha les Badgers, que són les pilotes com ara, un català que intentava matar un anglès i llavors la pilota passa... Bueno, bàsicament, a la persona que maten ha de tornar al seu camp i llavors pot tornar a atacar. Llavors, Ben còmode anar amb l'escombra entre les cames, no? una mica, però bueno, clar, s'ha de recrear una mica l'escena de Harry Potter. Ara veiem aquí com ataca el Regne Unit, passa llarg, i em sembla que hi ha hagut aquí el primer punt del Regne Unit, primer cistella, quan dit abans sí. M'encanta, nois, que mentre estan celebrant a l'altre costat s'estan pagant, Exacte, és fer una canasta, però ja aprofiten per matar-se, saps? Ja que has fet una canasta, doncs te mato. 20-0, ja anaven aquí, segona cistella del Regne Unit. Això no hi jugàvem a P5, tio, sembla allò... El joc de matar, tal qual. Atenció, ara m'ha tirat aquí el número 10. Una rebentada. Es rebenten molt, la veritat. Hi ha moltes boles a l'aire i tu penses que no veig res, però la bola que us heu de quedar és la bola de Quaffel, la del partit. Han fet punt. 20-0, exacte. La bola la té ara el número 10, que és Waters,
No sé si us sona, nois, Waters. És el fill del mític Raymond Waters. Us sona? Ni idea. Caçador històric de l'Anglaterra dels 80. Va guanyar 2 europeus i una Intertoto, amb el Watford. I tant, i tant. Exacte. Quan veiem ara... Podríem dir per això, Marc, que Waters fa aigües, no? Exacte, va començar portant les aigües de fet i anar pujant, capità de la selecció anglesa, que ja ha guanyat 30-0. Ha començat molt adormida la selecció catalana. Quan veiem ara targeta blava per Vic Marcus, Marc, t'has passat, el golpejador de Tona. Per perdre temps, diuen. Exacte. Quan ara un altre punt d'Anglaterra, nois? Això és un vendaval, Estem freds. Ha començat freda la selecció catalana, que s'ha de dir que amb aquestes samarretes costa de distingir, Van molt semblants els dos. Però ha començat lenta la selecció, que intentava combinar amb el llançador català, però no l'ha aconseguit fer res. Tots dos equips van blancs, però bueno, és fàcil. Si veus que són una mica bons, segur que són anglesos. Perquè d'aquests resultats... Ataca ara Regne Unit, recupera la la bola... Segur que ho estudien allà amb Slytherin o alguna d'aquestes. I l'àrbit que va vestit de presoner, Ojo ara aquí contraatac de Gran Bretanya. Transició ràpida i punt, 50-0. Els hi costa baixar a Catalunya en defensa. No basculen bé l'atac defensa. I estan aprofitant els anglesos per fer aquests punts al contraatac. Quan veiem ara... Nosaltres a la uni jugant a futbol, que ens han cardat 22. Exacte, que em fèieu ser porter a mi, tio, i no en tenia ni idea. Hòstia. Però bueno. Atenció, perquè recupera Anglaterra. Atenció, puja Rabi per la banda. Puja Rabi per la banda. Atenció, 34. Ha fallat el llançament. Atenció, perquè l'atac segueix. Però s'ha de dir que és divertit, això. És entretingut, perquè passen moltes coses a la vegada. I llavors és entretingut. Home, T'han tota la cara. Això som a punt, no? Ha fallat ara l'atac Anglaterra i ara és Catalunya qui intentarà fer el primer punt del partit perquè s'està anant la selecció anglesa i això és perillós. No hi ha un temps il·limitat. Ara fa estona que no marquen, però aquest 50-0 s'ha estabilitzat. Sí, però és complicat. Hi ha un que s'ha fet mal, Sí, hi ha hagut una... Canvi àrbit. Una lesió d'Hermione Soler, la jugadora de Calella. Atenció perquè fa punt Anglaterra i posa el 60-0. Complicada la situació. És que no paren quiets en cap moment, Exacte. I quan s'acaba això, perdó? Quan s'acaba aquests partits? Què ha de passar? Quan surt les nits, atenció perquè hi ha hagut una falta al fons. Quan surt les... una altra! Què passa? Molta violència aquí. L'àrbitre ho ha detectat i el principal... Deuen ser britànics els àrbits perquè són molt blancs de pell. Aquí veiem l'entrenador anglès, Gustav Dumbledore. Martí, espavilem, Net del... Ojo! Hòstia, que el rebenta! Hi ha hagut aquí un pique, Dumbledore es queixa a l'àrbitre. Està enfadat. No veu clara l'amonestació, el jove entrenador. I aquí hi ha hagut grova, es queixa a la banqueta. Amonestació pel lateral anglès quan és bola per Catalunya. Home. Atenció perquè Catalunya s'acosta, busca el passe. Això ha entrat, no? Punt! Ha sigut punt! Per fi! Ha sigut Vic Marcus. És que és un jugador molt gran, que ha encertat i és per primera vegada punt de Catalunya. Comença aquí la remuntada, nois. Jo crec que sí, va. Què ha passat? Això funciona, Nova tècnica, tirar la cistella al terra i així evitem que la facin. Home, això... Jo crec que això deu ser vàlid. Toma, hòsties. Vinga! Això és pitjor que el futbol americà. Exacte, no paren de matar-se aquí. No sé què està una noia morta. I atacarà Anglaterra. Fixeu-vos-hi, el problema de Catalunya, jo crec, veient el joc, és que els golpejadors d'Anglaterra els maten i no els dona temps de recol·locar-se per evitar el punt. I ells en atac, si us hi fixeu, no maten a gent. I clar, és molt complicat trobar espais. Ara han fet punt, però perquè Vic Marcus està fent el partit de la seva vida i està trobant espais, però si no és molt complicat. L'ha fet des de darrere, també es pot. Correcte, pots fer punt des de davant i des de darrere. Ara sí, Catalunya ha fet bé, ha aconseguit matar gent, però clar, mireu quants espais, nois, i un altre punt, és que clar... És impossible.
és molt complicat, deixa molts espais, des que no està Josep Mourinho, que ficava l'autobús de Quidditch aquí darrere, ja ho veieu. Això fa la porteria. El Mourinho per això no va estudiar les tècniques de Gryffindor almenys? Deien que era una mica traïdor, Doncs és de Slytherin. 90-20, païssota important que s'està enduent Catalunya, que no està tancant. I un altre punt! Que surti a l'àrbit perquè això serà inaguantable. Mare de Déu! O sigui, no Quina ens esperàvem aquest escenari ni de conya, nois? Això en teoria hauria de ser un partit igualat. Quintupliquen la puntuació, mare de Déu. I és que sempre... Un altre. Pum! I punt! És que li treu 2 caps. Li treu Mare 2 de caps Déu, i aquest senyor. anglès. Mare de Déu, Més senyor. grossos, també. Sí, això també jo crec que ajuda. Mira, fixeu-vos aquí. No, els golpejadors no maten i no alliberen espai i els catalans han de fer com ara, llançar des de fora i resar perquè entri. És molt complicat, això. Atenció, ara heu d'aquí un placatge. L'he agafat l'escombra i tot. I aquest que s'ha matat, tio. Allà al terra. Anglaterra, que està començant Aquí a ha fer hagut un servir... bitllet de 500 allà, jo crec. Ui, atenció aquí que hi ha hagut judo. Hòstia, m'encanta que ell, molt intel·ligent. El veu allà, li tira la pilota i vinga, cap a casa. Anglaterra, que amb Dumbledore ha adoptat la tècnica de Victor Krum dels anys 80, de la Bèlgica de Victor Krum, un joc molt més agressiu, amb molt més contacte, i els està funcionant, perquè Catalunya... Qui és aquest? I atenció, perquè entra les nits, com dèiem abans, és rodona. Barrilete cósmico, no? I com podeu veure, ara no sé si es veurà, les nits porta darrere una pilota de tennis i el caçador que la tregui és el que es quedarà aquests 30 punts i a partir d'aquí s'acaba el partit. Mira com ve les... Aquí veiem el caçador d'Anglaterra, Hòstia! a punt el caçador de Catalunya, de Que nou vol que s'acabi ja el partit perquè no hi hagi la Econom pallissa encara més Turbado. gran, no? Tu què és això? I aquí tenim el caçador Li agafa el pal. d'Anglaterra. Es nota que la Snitch és experimentada, Deu tenir com Sí. 600 anys. No dona... No dona braçatorça fàcil. Aquí torna un altre cop el caçador català, Tomàs Amb el que Turbado. s'estan pagant, imagino que és il·legal pagar-se amb l'escombra, no? Perquè... Seria un sou. L'ha tirat a terra. Aquí Fes tenim falta. el caçador anglès, Trevor Ariza, que ve d'una temporada amb els Lakers i l'han fitxat per la selecció anglesa i atacarà ara Catalunya intentant retallar el marcador, perquè clar, si cacen les nits i es queda sin un marcador, no es remunten. Hòstia, clar. clar, no hi havia pensat. Exacte, el caçador anglès està intentant... Sí, però els catalans també l'estan perseguint, Jo crec que el que volen ja és aturar aquesta sagnia. Hòstia, espera, que ha agafat l'escombra del davant. Aquesta és la famosa tècnica Malfoy, fer servir el caçador de l'equip rival per defensar-se. És que clar, no ho hem dit, però el caçador de Catalunya és famós, és el Pichichi de Snitch del campionat, Tomàs Turbado, i de fet a Catalunya li diuen el Harry Potter de Vic, perquè clar, és el màxim caçador d'Europa ara mateix. Amb aquest nom tenia totes les de guanyar. Atenció perquè les nits estan mig d'una baralla, cau al terra Tomàs, insisteix el caçador català, mentrestant el partit segueix i Anglaterra està 150-30, nois. Està escombrant a Catalunya. Ojo les nits. Jo és que estic més pendent de lo de baix, El resultat ja m'ha deixat... Quasi bé també, el resultat ja... Aquí és veiem que guanya Anglaterra, ara ja és a veure quan s'acaba el partit. Està cansada de les nits. Demana Ja va pedaçada dels genolls. un petit bric. Quan veiem ara pilota per Catalunya i el caçador anglès intentant aconseguir les nits. Falla Catalunya i la pilota és per Anglaterra. I atenció perquè ja torna Tomàs a intentar capturar les nits. I ara la tècnica és al revés. Atenció perquè s'ha agafat el pal les nits, cau al terra. Què ha passat? Hi ha alguna lesió. Para el joc l'àrbitre. Sembla ser que hi ha alguna acció il·legal. Continua amb el mocador aquest al darrere, Exacte. I atenció perquè tornen els caçadors. Atenció. L'ha agafat. Ha rebut un cop al cap. Ha agafat l'Snitski.
el de Catalunya. Ha sigut Tomàs que ha agafat l'snitch, però ha rebut un cop l'àrbitre. I ara... No, és anglès, em sembla. Ara ho consultarà, l'snitch comenta la jugada amb els àrbitres, sempre és important saber l'opinió de l'snitch. És molt bo que sigui la mateixa pilota la que vagi a discutir-ho. Aquí veiem ara els àrbitres hidratant-se, l'snitch comenta la jugada amb el caçador d'Anglaterra, li diu que ha rebut un cop al cap, i també veiem aquí a Dumbledore a darrere, l'entrenador anglès, i l'entrenador català, Josep Guardiola. Targeta groga. Targeta groga pel caçador anglès, no ha sigut legal, i l'àrbitre diu que s'acaba el partit, massa violència, i el partit, nois, acaba amb aquest 150 a 130. Com podeu veure, escombrada d'Anglaterra, literal. Doncs sí. Totalment. M'encanta el teu titular per resumir el partit. La veritat és que ho he vist molt entretingut, això del Quidditch, es diu. Han passat moltes coses en molt poca estona, molt entretingut, moltes batusses, però fantàstic, m'ha agradat la proposta. Hòstia, a mi sobretot això, jo al Quidditch sempre, imaginàvem Harry Potter, no m'esperava que fessin realment Quidditch en persones i et juro que m'ha encantat. I si has dit que això era un mundial, hem de fer més partits d'aquest mundial. Exacte. De fet, aquest era un partit a priori igualat, perquè Catalunya, no ho sabeu, però venia d'un bon rècord i aquest, en teoria, havia de ser un partit entre dos dels oponents que optaven a guanyar el títol. Però, bueno, païssa d'Anglaterra, i si us ha agradat, seguirem veient partits i a veure quin és el camí de Catalunya en el torneig. Em sembla bé. I res, m'ha agradat doncs, que hagueu disfrutat d'aquest nou vídeo. De tant en tant jo crec que va bé portar aquest contingut que és així una mica diferent, és especial. Sí. Espero que us hagi agradat també a vosaltres, els seguidors. I res, com diem sempre, subscriviu-vos, cosa molt important. I bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem en el proper partit. Adéu! Adéu!